A partir dels 10 mesos de vida, l'infant comença a produir sons que els adults poden reconèixer com a paraules de la llengua de l'entorn. Són, per tant, les seves primeres paraules. ¿Dónde está el papá? La mama. Kan diu gelat. L'infant aprèn a imitar parts de les paraules que diu l'adult, fins que de mica en mica les aprèn i les utilitza de manera espontània. Mira, ¿está el papá ahí? Ese es el marí. ¿Y agua? ¿Quieres agua? Agua. ¿Dónde está el agua? Les primeres paraules no solen ser del tot correctes, ja que normalment hi falten síl·labes o se substitueixen sons. Però es diferencien del balbuteig perquè són sons que adopten la forma de la paraula i es refereixen a un objecte, acció I o aquesta la vols? esdeveniment en concret. El cotxe. El cotxe. El cotxe, el car. vols poma? Més? Sí? Bueno. Els primers mots són quotidians o familiars, referits a persones, joguines o aliments. Cada infant té el seu propi patró de desenvolupament a l'hora de començar a produir les primeres paraules. Pot començar des de molt aviat, als 10 mesos, o bé més tard, cap a l'any i mig de vida. La mama. Papa. Hola. Dile al papá hola. Hola, papá. Reforça positivament les vocalitzacions de l'infant durant les vostres interaccions i tracta-les com sons amb significat. Aquesta és una bona manera d'ajudar els infants a parlar. Et recomanem que empris les seves primeres paraules i les ampliïs en el discurs a partir del seu significat. Hola, cariño. ¿Me fue un besito? Un besito. ¡Mua! Molt bé.